tenim un, un mercat del treball que s'està polaritzant cada vegada més, en el qual per un costat els aturats cada vegada són persones de major edat, més temps en l'atur i també ens està afectant els joves eh, en la seva primera entrada al mercat de treball. No? I per això avui venim a anunciar una primera mesura d'urgència que és el que hem tingut temps de de de, no, de de posar en marxa en aquest últim en aquest últim trimestre de l'any 2015 i que té a, a veure amb aquest augment dels recursos municipals per finançar més plats d'ocupació.